Siento que me muero si no estás conmigo. Me siento triste, me siento perdido. Soy como un alma sin dirección. Vamos adelante, saldremos adelante, saldremos adelante, saldremos adelante, saldremos adelante. De la raíz a las puntas con Juan Miguel. En serio, ¿eh? Esta vesprada ni... Ens hem apropat al Grau de Castelló. Bona vesprada, Juan Miguel. Bona vesprada. Ha sigut un plaer estar així. Vull que fa un dia preciós. Preciós. El gent tan agradable com la que tindrem més tenida així. Sí. I, bueno, inaugurarem la terrasseta en el Grau i inaugurarem el Parlament en el Grau. Ja cal recordar que és la primera volta que el programa es desplaça al carrer, al peu de carrer. I així s'està molt bé, Juan Miguel, i ara estem al plató, així mos pega la fresca sí, i tot allò. Sí, a més tenim un públic, cada un va per on vol, però no és, per no és estrès, tenim coses per a veure. Ja, això és més divertit, que no, que no farem divertit. Això. Sí, en hivern al plató... En hivern no, per favor. No, en hivern, hivern allà calentets. En hivern allà morirem. Però en estiu, pues, per exemple, pues sí, ara estem sí, així, sí. Després podíem estar sí, al teu poble, on tu estàs veient. Podíem estar ahí, per exemple. També, no? També, per què no? Allà a la platja, així que estem propers, estem al Grau de Castelló, pues a la platja podríem estar allí, en els barquers de fons, oi, que bonico. També, també. Oi, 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 oi. Està molt interessant, això de fer el programa al carrer, a mi m'agrada molt. Tal, Juan Miguel? A mi també. Bueno, pues anem a començar, perquè tenim avui moltes històries molt boniques, molt interessants. També cal recordar que estem a punt de començar les festes així al Grau de Castelló, les festes de Sant Pere. Recordeu que comencen el dia 27. Per tant, jo tinc que dir una cosa, jo tinc que dir una cosa perquè així està Lucy i està veient les barreres, està super assustat perquè com vingui el bou ja estem així corrent tots, no, càmeres, maltres, no. No, que a mi m'han dit que avui no hi ha bou encara, bueno, pues acaso. Per això estic tranquil·la, però també és veritat que si hi haguera tenim les barreres, que enseguida tenim la barrera sí, ahí. Sí, eh? Com quan érem xicotets que fèiem xiqui-xac, barrera, i mos tancàvem sí, i ja està. Ben. Tant que sí? I me l'agarraven. Ai, bueno, pues, bueno, cal dir que és el programa... Que l'han dit? 125. Anda, mira. Això ja és, eh? Això ja és. Que li traia el programa, eh? Mare meva, mare meva, mare meva. Bé, doncs, pues, com no, tenim que encetar el programa al carrer, així al Grau de Castelló, doncs pues, estrenem programa al carrer i estrenem també a Alcaldia, així al Grau de Castelló. Per això han volgut convidar el seu tinent alcalde, Rafa Simó. Bona nit. Bona nit. Rafa, què tal? És un plaer que hagi vingut així al Grau. I que vos estreneu en este muntatge d'exteriors així al Grau. Quin millor puesto per a començar això que al Grau. I la veritat que és un honor i un plaer estar així amb vosaltres. Bueno, cal recordar que anit van ser les fogueres de Sant Joan, per cert. Felicitats, Juan Miguel! Un beset! Jo dic que no se m'olvide, que no se m'olvide. Quin dia d'emocions, no? Sí, sí, sí. Quin dia d'emocions. Però completes. I bueno, estic molt content de que estigues aquí així amb vosaltres, perquè veig que donaran un aire nou a lo que és el Grau i a les tres festes. I jo penso que té moltes ganes de fer coses. Home, sí, òbviament sí. També he de dir que les festes, més que des de la tenència alcaldia o des de l'Ajuntament de Castelló, la part més important de les festes són, per una part, la comissió de festes, que està tot l'any treballant de manera altruista per a que les festes isquen. Nosaltres sí que els ajudarem. Però apoyareu. Apoyareu. Per supost, en tot el que podrem, els ajudarem. I estem ajudant-los, de fet. I, a més, la part de totes les colles i totes les penyes que anen així, que la veritat és que fan moltes coses per a que cada vegada que algú de fora del Grau vingui així, s'ho passa de categoria. És veritat, eh? Això jo estic content. Ahir van vindre que estava plovent i quan venia estava venint la sardina i vete, no? Vull que tinguin anat, però estava dintre tot el món cridant. És veritat, t'acullen enseguida bé i molt... Tota classe de gent se pot vindre que tenen les portes obertes i es traten bé. Bueno, han començat en l'estrena d'aquesta alcaldia, que molta gent, pues, que és el que jo li comentava també abans, que molta gent el coneix, a Rafa, però que n'hi ha una altra pues, que encara no el coneix. Llavors, voldríem saber un poquet més de Rafa,
Simó, com es va ficar en la política, el per què, per això de dir ser protagonista una vegada en la vida de algo i poder ajudar en algo que jo tingui idees noves. Contamos un poquet, qui és Rafa? Pues la veritat que jo sempre dic que una de les coses bones que tinc és que molta gent no me coneix, perquè això vol dir que puc aportar coses, pense que puc aportar coses que abans la política no hi havia. Per exemple, parlant més concretament d'ací al Grau, jo una cosa que tinc claríssima, que sempre dic el mateix, és jo seré molt proper a la gent del Grau, escoltaré moltíssim a la gent del Grau i faré que la tenir-se alcaldia del Grau sigui un lloc on pot anar tot el món a parlar tranquil·lament i ser la casa de tot el món. Això és molt important. Això és molt important. Això és molt bonico. Altres projectes més grans i podrem fer, envellirem el Grau, el farem més bonico, l'arreglarem i tots els problemes que aniran sorgint. Però, sobretot, principal, està al prop de la gent del Grau, que jo crec que els graueros ens ho mereixem i sí que és veritat que ha hagut vegades que no ha sigut així. Bueno, doncs veurem què és el que Rafa, jo el veig molt il·lusionat, Juan Miguel, el veig que en un brillo en els ulls diferent, en ganes... Una persona amb ganes de luchar, i és que, claro, és que té que traure el que té dins d'ell, té que demostrar si ara qui és Rafa. Jo sempre dic que la joventut està molt bé, les persones que poden aportar aire nou, coses noves, per què no? Que sempre està l'experiència de persones que han estat abans, que cal escoltar-los també, és normal i natural, però no deixa de que no per ser jove un no puga aportar coses que donen el benestar a la teva població, com eres tu. I sobretot la gent de l'escolla, la gent de les penyes, la gent de tot, i jo penso que a l'hora d'anar a demanar alguna cosa, pues sempre s'encontrarà més a gust que una persona que sigui més seria, més major o que sigui... Jo tampoc vull tancar les portes a gent que no sigui tan jove, òbviament la gent més jove... No, però jo la gent més jove és la que potser té més por d'arribar a l'alcaldia o d'arribar a aquestes coses, perquè normalment no tenen l'experiència, entonces fan respecte. Per això quan dic que vull que l'Ajuntament, que la tenia l'alcaldia del Grau, sigui la casa del poble i sigui un lloc on qualsevol puga vindre i a comentar els seus problemes, que un problema molt xicotet, país a persones... És molt gran, molt gran, és veritat. És que no tot el món tenim... Hi ha gent que té una tonteria així, però és el seu problema. Claro, claro. El teu a ell no li afecta. I com ja ho comentàvem abans, és a partir d'anar arreglant coses xicotetes, quan al final ho fa un gran canvi. És així, quan comença les coses. És la idea principal, i com tu comentaves molt bé abans, no el simple fet de ser jove pot aportar alguna cosa, no. A més de ser jove, podem aportar idees noves, que jo crec que són vàlides i que la política s'ha oblidat una miqueta de la gent jove, però, per supost, escoltant a la gent major que té experiència. És molt important. És molt important. El coneixement de l'experiència. Bueno, doncs que no tinguin ningú apuro en anar a l'Ajuntament, que allà estarà Rafa, per atendre a totes les persones que tinguin un xicot de problema, o un dubte, qualsevol dubte, com abans inclús fora de càmera els ha preguntat, ai, què puc aparcar així? És que me'n vaig al cine i no sé si puc aparcar. I diu, pues este xic és l'alcalde. Ah, vostè és l'alcalde. Ha passat aquesta anècdota abans de començar. I ha sigut molt curiós perquè s'ha quedat com dient, ah, pues mira quin xic més jove, més... És com a que, viento fresco, aire fresco. Això està molt bé, això està molt bé. Bueno, pues tocant un poquet ara les festes que van a començar ja d'ací no res, com se presenten, com vas a viure-les tu, perquè clar, una cosa és viure-les no tindre res a veure o molt poquet en el tema de l'Ajuntament, clar. Perquè jo soc un xic de la festa i ara t'ha de controlar-me. Ara què passa? Ara ho té que estar en plan més serio o què fem? Jo crec que n'hi haurà temps per a tot. Vamos, espere. I jo lucharé per a que n'hi hagi temps per a tot, però òbviament és una gran responsabilitat i a més en tan poc de temps per a, com diem nosaltres, haver aterrat a l'Ajuntament, però bueno, seran unes festes diferents, per suposat, però seran unes festes en les que jo estic segur que podré disfrutar de la meva penya, que porto 12 anys sent de la penya. De quina penya eres? De la penya Norai. Norai, Norai, penya Norai, la penya de l'alcalde, aneu que us convidem. El Norai està així fa... Home, si diu que porta 25... No. De penya Norai, 12 anys. 12 anys. Però Norai era un lloc que era emblemàtic el Grau, però de... Claro, perquè el Norai és una cosa molt marinera. Sí. On s'amarraven antigament els barcos,
esa forma i sent una miqueta... Ah, molt bé, molt bé. I claro, entonces, molts bars, moltes tasquetes i moltes coses han utilitzat i se nom. I se nom. I nosaltres, pues, fa 12 anys, un grup d'amics ens van juntar, van crear la penya i van pensar, pues, una penya en un nom més, més aixina del poble. Sí, sí, no, tradicional, no, total. Claro, per supuesto. Claro, ara li preguntaríem, perquè clar, ja sabeu tots que ací al Grau pues és una, un poble mariner, eh? Però per autonomació, perquè és normal, tenim la mar ahí, però què li agrada més, la carn o el peix, Rafa? És més de ternasco o de sardinetes? Pues, de què? Com a, soc així, em agrada menjar, jo primer un bon pla de peix i després un bon pla de carn. Molt bé, no falla. Per allò de mar o muntanya... Mar. Per supost. Mar. Però no te ve molt morenet encara. Això és morenet de despatx, no? Jo, la veritat, que no soc molt morenet, però amb un enguany menys encara, vull dir. No tira molt de temps, de seny, de seny. Temps per anar a la platja, no he tingut. No has tingut. Bueno, però tindrem unes vacances aquest estiu, sí o no? 15 dietes? Ja veurem. Algo? Ja veurem, això és un poc difícil. Està al servei de la gent, de la ciutadà, i si enguany tenim que fer un curs i la setmana que quedem sense vacacions, ens quedarem sense vacances, que sí, no hi ha problema. Sí, senyor. Ja tindrem temps quan les coses estiguin al lloc. Sí, senyor, sí, senyor. Ahí teniu una persona que se preocupa per si la seva... Si la meva parella, igual me matarà mateixa i farà una escapada. No. Ai, que bé, que bé, que bé. Molt bé, molt bé. A veure, algo que volguérem destacar de les festes de Sant Pere, que destacaríem i convidarà la gent, perquè això sí, ara tenim a les reinetes i tenim als de les festes, que ara ens contaran més cosetes, però algo que Rafa voldria destacar per a convidar a la gent que vinguera al Grau. Jo, a mi, l'acte que sempre, i és un acte que potser no és tan institucional, i a mi per això m'agrada més, que l'acte que sempre m'han agradat de les festes és el que nosaltres diem l'entrada del bou. Ah. L'entrada del bou, el que fa és el mateix recorregut que pel matí fan les vaques, les vaquilles, l'entrada de vaquilles, sí. Pues el fan les penyes acompanyant el bou de que hi seria, i si el bou ser ric, que hi seria ells. I entonces, les penyes el que fan és, totes les penyes, les que són del bou i les altres penyes, sí. Se disfracen i fan festeta. I entonces, realment acabem tenint un cercavila tots els dies, menys el dia de Sant Pere, que se respecta clar, el patró. Clar, clar, és el dia del patró. Tenim un cercavila, la mar d'animat i la mar de divertit. I a mi sempre és una cosa que m'agrada, i la gent que ve de fora diu, ah, però els disfraces tots els dies? I dic, claro, festa, sempre. Sí, sí, sí. I és sí. Un acte que la veritat que a mi és dels actes que sempre m'agrada molt durant tota la vida, vamos. Bueno, pues... La prou que tenen els tiris se'n van allà a Sant Fermín, pues claro, que vinguin a Sia Grau, Grau i ja permiten. Que vinguin a Sia Grau, que a més que tenim la mar al costat, que tenim un peix, un marisc, carn també n'hi ha, pels que els agrada la carn. N'hi ha de tot, així no falta absolutament de res. I així tenim una terrasseta que hem muntat ara, que això és, bueno, va ser... Què hem de fer? Què hem de fer? Ai, la terrasseta, què hem de fer? Ara contarem el que hem de fer, què és el que és. Rafa... Però ara que no posa ningú per aquest hivern, així m'ho puc deixar plou un tol que sigui més calent o alguna cosa perquè la gent estigui en el gust. El que no molesta bé ningú, saps? No passa res. No passa res, però... Ja ho guardarem, algo farem. Vale, va. Ho estudiarà, ho estudiarà. Això segur màgia de l'alma, eh? No, segur que és com una encerrona ja un poc rara, però no, però segur positiva, no passa res. No passa res, no t'ho tenen en compte. Això ha estat molt bé. Bueno, pues Rafa, moltíssimes gràcies per atendre-nos per estar este ratet en el Saloner de Juan Miguel, que avui estem en la terrasseta de Juan Miguel, se pot dir així, no? No, però jo l'invite a que vingui un dia allí, sí. Que serà en plan més... Para la diferencia. Més íntim. Més íntim, no, i se sentirà diferent, però... És diferent. Vull estar en sa casa, que és el seu lloc. Sí, sí, ha vingut a visitar-lo. Però després de festa l'invitarem perquè digui que mos conte l'experiència que han viscut des de festes, perquè la primera festa és com li ha anat. Les festes i altres coses, la gent que li ha preguntat, també. Jo, encantat d'anar a la vostra casa, vosaltres avui heu vingut així al Grau. Sí. Esperem que també vinga tot el món que vulgui, que com tu has dit, el Grau rep molt bé a la gent. Sí. I, vamos, en que estigui a la meitat de gust, que he estat avui, de categoria. Pues imagina't. Aixina, igual. Exactament igual. Així, nosaltres, això no és un programa dels que ataquem a la gent, al contrari, sempre estem ajudant les persones que no tinguin, que s'animen, que facin coses, que isquen i que s'expressen el que senten. Totalment, totalment. Bueno, pues lo dit, t'esperem, te deixarem
uns mesets per a que tu, correcte, no, que passi, correcte, que passi l'estiu. Que passi l'estiu i tot allò, i ja, cada revacant, si pot. S'agrada un color, que això és més complicat, però bueno. No, passa res, ara hi ha un prai que te pot de color enseguida. Ara te fliten, ara te fliten enseguida. I ja vindràs més avant a contar més cosetes, que n'hi ha coses molt interessants que contar d'ací de Grau. Bueno, pues anem a més convidats que tenim. Avui Juan Miguel, avui tenim a Estavellaors, com es ballaran unes coses superboniques. Si n'has que... La música la podrem... que no sigui molt alta, perquè no molestarà els veïns. No, és una música que tot el món podrà escoltar i tot això, però que no molestarà ni a veïns. Home, ficarem a ballar a tot el barri, en un moment. Sí, per supost. Quasi estan en aplaudiments i tot el rato. Sí. Però ara anem a parlar, això sí, en les reinetes, a veure què ens conten, de la seva experiència d'ara que ve ja a Sant Pere, a veure com tenen els preparaments i com ho tenen tot. I què sempre hem fet al Carmen? Les festes del Carmen? Ja les estem preparant també. Ah, que sí, no? I aquest dia també pertinguen allà al mar. Ja saps que el que vulguis és esta gent. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Rafa. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs com comentàvem, ja tenim ací el president de la Junta de Festes, a la reina, a la reineta, el president infantil, per a que ens conten què és el que va passar en molt poquetes dies ací al Grau de Castelló en les festes de Sant Pere. Ara vos informarem de tot, i que millor informats, Juan Miguel, que per el seu president i per la festa, que la tenim ja, sí. Jo tinc que dir que se respira un aire de festa, que se nota ja que està tota la gent emocionadíssima, i així estan els xiquets i ja volen així de tots els puestos, i ja és festival. Festival. Bueno, doncs anem a presentar-los, perquè els tenim així ja, i ells són president de la Comissió de Festes de Sant Pere, Juan Antonio Tirado. Bona nit. Tenim també a la reina, a Nerea Piazuelo. Bona nit. Bona nit. A la reina infantil, Paula Rafels. Bona nit. Que la tinc allà lluny. Què tal? Per ahí, tot bé? I al president infantil, que el tenim ahir, Igarqui Morales. Bona nit. Tot bé? Preparats per arrencar les festes ja? No estigues seriós, que les festes tenen que portar-te bé, Si no, no ho passarem bé. A veure, Juan Antonio, estàs molt ben, esteu tots molt ben representats. Hem parlat abans amb el nou tinent d'alcalde, una persona jove, amb ganes de festa, de fet és d'una penya, i ens ha comentat. I com se presenten les festes, començant per Juan Antonio, a veure els preparaments, tot allò, si ha passat alguna cosa que hem hagut de canviar o no. Jo crec que les festes comencen molt de motor. L'enguany serà un any espectacular, com ho puguem tots els anys que nosaltres fem les festes així molt bé. Intentem que cada vegada les festes siguin molt millors. Ja entre el que és nosaltres, la Junta i la Comissió, és la gent del poble, colles i penyes, és que pegar una espenta el que se mou de festa de Grau, que sigui potenciar com demana. Esperem que sigui la veritat, que sigui un estret d'interès turístic autonòmic com tot. Jo, de Grau, el que admiro és la forma d'afollir a la gent que venen de fora, que siguin com siguin i siguin on siguin, on van els recibixen. Està molt bé que tu vagis moltes vegades aquí al Grau, i tu també que així la gent del Grau és molt acollidora. Sola pregar així i enseguida te diuen, primo, sí, ja, però enseguida, i a la Sardina Torralla, al fer... Això és pròxim, això és bonic, això agra. Això agra. Nosaltres sí que el tenim, la gent del Grau, que som acollidors. Nerea, reina de les festes, com se sent la reina que està a punt de començar ja ahir, el dissabte? La veritat és un poc nerviosa, però amb una manera de començar. La nostra comissió de que arrenca dissabte, la primera mascleta, i que s'hi tenen les festeres. A veure, tenim a la reina. Les festeres, quants componen les teues festeres? Quanta gent sou? La comissió són 3 acompanyants i 5 dames. I els actes oficials que se vestiu, són tots o...? Sí, sempre anem tots. Però de què se vestiu oficial, en el traje regional? Ens vestim totes les dies i anem... Tants acompanyants de la nostra gorda, a tots. A tots, però no estigues tan seria.
ella está toda seria, que está ella como es una persona responsable. Tan guapo, de ahí que tens que trobar la simpatia que sí, de tu, per favor. Que sí. Bueno, quan te van fer el nomenament, jo no sé si la gent podrà captar des de casa, però té uns ulls blaus preciosos, és guapíssima. Quan te van dir, bueno, que tu seràs la reina, guany. Què te va passar per el cap? Va ser una sorpresa perquè va vindre Antonio, que està en Paula, en la nostra piscina, i la veritat és que la primera vinguda de les nostres era una gran sorpresa poder compartir el company en la meva cocina i entregar-te. O sigui, que estareu les dues juntes quan vos comuniquen que sereu les reines. I Paula, que està en la piscina, diu, ai, ai, què te va passar a tu per el cap, Paula? Per fi, Manelichit, què ganes tenia? I les dues amiguetes del col·le. I a passar-me bé tot l'any, eh? Sí, ja ho tens tot preparat. Tu saps això de que n'hi ha que pentinar-se molt de matí? Tu això ho saps, no? I a vegades dormir en el moño, també. Però tu ho portaràs bé, això, no? President infantil, com porta la seva tarea? Vos comuniqueu molt, els presidents, l'infantil, tu? Vos comuniqueu? Tu què fas, tu què no fas, què puc fer, què no puc fer? A veure, contamos, contamos. Però de les festes, a veure, les festes comencen d'ací no res, vale? Entonces, de tot el que aneu a fer, què és el que a tu dubtaves i dius això, ho farem així, no ho farem així, a Juan Antonio li has comunicat alguna cosa? T'ha resolt algun problema? Li has donat tu alguna idea d'ell? Tampoc? Això està molt bé, Juan Miguel. Sí. Això és que, bueno, que tot està sobre rodes, o no? I quin acte és el que afegiria? Quin acte afegiria? De tots els que se fan, perquè normalment estan les tradicions que són les que donen la firma a la població, al teu poble, sempre. Però sempre n'hi ha actes que potser dius, i si mos inventarem això i a la gent li agradaria, a tu què te passa per el cap? A veure, què podríem fer a més? Què podríem fer? Un cos multicolor. Mira, està molt bé. Un cos multicolor. Està molt bonico. Pues mira, veus una idea que ha tingut, per què no? Però tot això, quan a vos se li ocorris algo, ara Juan Antonio, ho plasma davant la taula a tota la comissió, a la de festes, podem canviar això per això, o anem a afegir més coses? De lo que pensem nosaltres, les festes del grau sembrarem un reconeixement i intentarem afegir coses, però creiem que tiempo al tiempo ya anirem afegint coses i millorant el programa. Poquet a poquet, poquet a poquet. Millorarem la programació poquet a poquet. Perquè les penyes també participen en el que són les festes, no? Moltíssimes. Si no anem coses i penyes, el nivell de les festes de grau baixaria molt. I què és el que més li agrada a la reina? La veritat és que les festivitats de les entrades ajudem un munt perquè totes les penyes acompanyen el seu bou en un disfraç i cada dia van d'una cosa que van molt originals i nosaltres anem acompanyats de la nostra xaranga i la veritat és que disfrutem molt de la desfilada. Però això ens agradaria tant, Juan Miguel, que ens contara un poc com funciona, perquè clar, la gent estarà escoltant i dirà, anem a veure, acompanyen el bou. Se suposa que el bou anirà nugat en una corda o alguna cosa. No, va sol. Va sol? No. A veure, com és això? Damunt d'un camió. Vale. Darrere del camió va la penya que ha patrocinat el bou i després de la penya anem nosaltres. I després de nosaltres totes les altres penyes que no fan bou però igualment se poden disfressar per a participar en la desfilada. Vale, entonces, vosaltres sou els que aneu tots disfressats acompanyant a ese bou. Perquè clar, jo dic, igual el duen com un gosset passejant en una cordeta, però escolta, n'hi ha pobles que fan el bou de corda, no te'n rigues, Juan Miguel, que és veritat. N'hi ha pobles de la Comunitat Valenciana que fan el bou de corda, este que el que va per la vila en una corda, i jo dic, però xica, potser el porten una corda. Ara m'estic enrient perquè estem podant un compromís. A mi? Per què? A tu, perquè sí. No, a mi és que m'he donat molta por, jo li tinc molt de respecte al bou, eh? Té una por al bou que per aquí, està parlant del bou i ja no saps si està sol, està tancat i està pensant si ve per ahir el bou. Jo sent ruïdos per ahir, bueno, que estan muntant encara cada fals i perquè estigui tot per al dia, no?
I dius, ostres, a veure si és que ja està el bo per ahir rolant i no mos hem enterat i no dona a mi. Tu eres torera? La veritat és que m'agrada el bo. Sí? Sí. I també t'agraen. Però tu saps que tu no pots estar, eh? Tu el cadafal, sí, a mirar. Sí, el cadafal, eh? El cadafal, sí. Bé, no pot ser. Això de toreres allí, no, jo dic que elles són les del balcó i les del paquet de pipes. Així no disfruteu. O palometes. Ai. No passarà res, ho faràs perfecte, eh? Ai. Tranquil·la. No, sí, perquè a més està la gent experta en aquestes coses. Que fa que home, que ho facin tot més fàcil. Això sí, tenim que donar un recao que en el tema, que quan tot el món se'n va a embolar el bou, que n'hi ha 1.000 persones damunt que no deixen fer bé la faena, pues que vagin un poc amb compte i que estiguin les persones que tinguin que estar, per no molestar els que no tenen que estar. O no ho heu vist vosaltres, que és que em fiquen. Així també passa, això? Nosaltres, quan ve el bou embolat, no som el que del corro i va al tiro embolat, ja la gent d'ací, són els que estan directament ja assogant el bou i són tots professionals. I no n'hi ha ninguna manera que pugui estar a molestar els professionals. Ja, no, però... Directament ja s'aparten. Molt bé, molt bé. Bueno, però no està de més el nomenar-ho, perquè sol passar en molts pobles, i més ara en estiu, que n'hi ha moltes festes en molts pobles d'ací de la Comunitat Valenciana, que fan molt de bou, perquè ací són molt toreros tots, i és que no veus el bou per cap, puesto que el tapen i no el deixen. De totes maneres, jo sé que estaràs ben protegida, però tu en compte, eh? Per si de cas, Juan Miguel, tu també n'embolaries, dotat. No, jo era embolat quan era jovenet, però ara no, era torero, però ara ja vine de la barrera. Ja. Tu ara de les pipes, no? No, m'agrada bolos, però... Sí, sí? Jo no correria davant el bou. Ai. Paula, què és el que més t'agrada de les festes? També? El pregó? I quants trajes tenim pa totes aquestes festes que s'apropen ja ahir? Molts. Quin traje tenim? Quin és el que més t'agrada? A veure. Ah, que xulo, no? Sí? Que guapa estaves. I les dues amiguetes del col·le, què te diuen? Ai, però si és que ho porten en la mirada, la il·lusió que tenen, la il·lusió. I Garqui, què? Ja tenim l'organització muntada. Tu ara què fas? Controlaràs pa' aquí que tot bé, no? O què? Com se porten? A veure, ara que no m'ho senten. Com se porten quan tu us dius per ací i per ahir no? Te fan cas o te fan cas? Te fan cas? Sí? Són bones xiquetes. Segur, eh? O sigui, que poden ser per l'any que ve, si volen tornar a ser, poden ser o que se porten molt bé. Sí? Veus? Jo repetiria. Mira, a repetir. Bueno, pues enhorabona per aquestes festes ací al Grau de Castelló. Anem a convideu a tota la Comunitat Valenciana a que vinga ací al Grau de Castelló. Les festes són del dia 27 fins el 5 de juliol, si no m'enganye. I, bueno, a veure, la reina, tots, ahí teniu la càmera, convideu a la gent. Tenim el llibre. Vinga. Castelló i de tota la província i de la comunitat a que vinguin a gaudir de Sant Pere, que no cal que siguis d'una colla ni una associació per a poder gaudir les festes de carrer. Molt bé, molt bé. Clar que sí. Juan Antonio, sí. Bueno, tu ja eres un expert en aquestes coses, ja saps per ací, per allí, per allà. Algo ja. Per molts anys més, anem a donar pas a uns altres l'any que ve, o eres tan gent de la festa que dius ací tinc que estar jo? No, la veritat és que ací, quan vaig sempre fer el xip, encara me queden 2 anys més. Molt bé. I jo crec que la meva labor encara no ha acabat. Està escoltant a Igarqui i he de fer un coso multicolor. Un coso multicolor, apuntau, eh? Està molt bé, eh? Apuntau. I això el transmitirem a la Junta i si ja prové, per què no? Sí, no? Estem així per millorar les festes. I ja el que he dit. Esperem que vingui moltíssima gent, però no a part, aprofitem, perquè tenim la TV4, i aprofitar que vinguin la gent de la província
i veureu que la gent del poble del Grau, som molt agradables i vos convidem a tots, tots. Es verdad, es verdad. Sí, hay que venir y disfrutar. Y disfrutar de todo, de la gastronomía, de las tradiciones y que eso nos perga. La torre de la sardina. Ay, qué bola sardina. ¿La torre de quién día es? El divendres 3 y de amón, el día 29 tienen la profesora de San Pérez, que para nosotros es importante. Mejor que tienen el patrón de las festes del Grau. El patrón del Grau. El patrón, San Pérez. Bueno, pues enhorabona a tots per esta labor que esteu fent, que ho disfruteu moltíssim i, per supòs, que ho facin disfrutar a tots els amics i amigues que estigueu veient, que sapigueu que... I nosaltres vindrem a disfrutar també. A disfrutar, a disfrutar. Jo això del bou va ser que no, perquè m'he donat un poc de por, però jo això de la sardina m'apunte i allò del coso de multicolor, quan ho feu, jo m'apunte. Puc? Sí? Vale. Pot ja la nova pujar la carrossa, que se la trenqui. Oh, bé, què dius, que tinc que trencar jo la carrossa, si no me faltaria. Bueno, pues moltíssimes gràcies per estar així este ratet. I moltes felicitats per les festes de Sant Pere. Visca Sant Pere! Visca! Bé, pues després d'esta xerraeta, Juan Miguel, mon anem... A on? Pues mira, jo crec que me'n podríem anar a fer ja la presentació. Què hem de fer? Què hem de fer? Què hem de fer? Què hem de fer? Pues què hem de fer? Que va ser la inauguració d'este restaurant així al Grau de Castelló, que vam estar ahir i anem a veure què és el que va passar. Es pareix bé? Vinga, va, anem a veure-ho. Saldremos adelante, eh, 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 saldremos adelante.